Hola, benvinguts i benvingudes a la Ciutat a Fons. Com ja saben, des d'aquest espai volem seguir fil per randa l'actualitat política tant de la nostra ciutat com de l'àmbit més general. I és que aquest curs es presenta especialment intens, d'una banda per la proximitat de les eleccions municipals i de l'altra per l'abrandat debat que s'està vivint sobre si Catalunya té o no té dret a decidir. De tot plegat n'anirem parlant abastament en els propers mesos. Avui ens acompanya el portaveu del grup municipal del Partit Popular, senyor Gabriel Turmó. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres. Hola. Quina valoració fa d'aquest 11 de setembre i de les manifestacions de signe divers que hi va haver? Bé, jo sense entrar què és el que intenten doncs, alguns sectors no, amb el tema numèric o de participació, no, és indubtable, les coses com són, és que va haver-hi una manifestació a Barcelona significativa en quant a participació ciutadana, però que en cap cas reflexi, així és com entenc jo i des del meu partit, quin és el sentiment o el posicionament majoritari dels catalans. Front a aquesta manifestació, a Tarragona, la que jo vaig poder participar, doncs, de la societat civil catalana, doncs, es va dur a terme una altra concentració per celebrar que nosaltres també venim reivindicant, no? la diada de tots. No? Jo la diferència la situaria en que des del Partit Popular i altres formacions polítiques, en aquest cas Societat Civil Catalana, que no és una formació política, el que reivindiquem és una diada de tots i per tots i que no estigui doncs, vinculada o matitzada per interessos partidistes o per reivindicacions doncs, molt associades a determinades formacions polítiques i que sigui una festa de tots els catalans com a altres llocs. No? Quan es celebren les seves diades o les festes de la seva comunitat. La setmana passada el Parlament de Catalunya va aprovar la llei de consultes. Vostè, que és jurista i, per tant, bon coneixedor de com funcionen aquestes coses, quin creu que serà el futur que li espera a aquesta llei? Perquè segurament aquestes setmanes es precipitaran bastant les coses. Aquí la qüestió és per què s'aprova en aquests moments la llei de consultes i no oblidar els antecedents o tot el context en el que ens estem movent, no? La llei de consultes, en definitiva, és un instrument del que s'han volgut dotar doncs, les formacions que situaria l'àmbit independentista, tot i que després el PSC ha votat a favor, i això podem entrar a valorar després, per tenir, o intentar donar un emparament legal, que no hi és, per al referèndum il·legal o consulta, com se li vulgui anomenar, del 9-N. Aquesta és la instrumentalització que té aquesta llei. Davant a que no hi ha aquest emparament legal, des d'un punt de vista normatiu no està emparat i no ho està, la consulta convocada, o que es vol convocar, la proposta de consulta pel 9-N, ideem aquest espai o aquest text, que seria una mica l'excusa que tindrien doncs, per intentar-li donar un suport normatiu que no té. Perquè la qüestió en definitiva és si la consulta o el referèndum que es planteja, que és sobre la independència de Catalunya, si es té la competència des d'aquí, des de la Generalitat de Catalunya, per tant, des de Catalunya, per convocar-lo. Aquest és l'element principal. I amb la Constitució actual i amb l'Estatut d'Autonomia actual, l'Estatut de Catalunya, no es pot convocar una consulta o un referèndum d'aquestes característiques sobre la independència de Catalunya votant només, en aquest cas, doncs, des de Catalunya. Per tant, partim d'una primera premissa, és que no es pot dur a terme o no es pot convocar aquesta consulta perquè seria il·legal. Davant la consciència, jo penso, o coneixement d'aquesta il·legalitat, intenten donar-li un emparament legal a través d'una llei de consultes, però que no pot fer aquesta llei de consultes és anar més enllà de l'Estatut, que impedeix doncs, convocar consultes sobre qüestions de les que no es té competència. I llavors, és com una espècie de bucle que portem ja molt temps, que es va allargant amb altres qüestions i del que no ens en sortim. Però la qüestió és aquesta, és, es pot convocar un referèndum o una consulta sobre la independència de Catalunya des de Catalunya i només a Catalunya? No. En aquest cas es tractaria d'una consulta, no tindria per què ser vinculant, però també es podria veure aquesta consulta com treballs preparatoris abans de plantejar una reforma de la Constitució. De fet, el mateix Tribunal Constitucional encoratjava aquells que volguessin canviar el marc legal actual a proposar una reforma de la Constitució. Però per proposar-la també pot ser una bona eina saber quina és l'opinió dels ciutadans. I per conèixer-ho, millor que una consulta no hi ha res, no? La millor manera de saber l'opinió dels ciutadans doncs, és en qualsevol procés o elecció democràtica convocada de manera legal i no en funció dels interessos i de les intencions partidistes d'uns quants que no representen a la majoria. I en aquest sentit, és que torno a situar en el punt de partida inicial. Hi ha un coneixement d'inici que li intenten llavors doncs, donar algun tipus de sortida que no la troben perquè frontalment xoquen amb l'ordenament jurídic vigent, que és que no es pot plantejar aquest tipus de consulta. Evidentment, la reflexió que vostè em feia, tot just farà 2 anys, vam tenir unes eleccions autonòmiques. Ens hauríem de mirar els programes electorals dels partits, perquè en aquestes eleccions autonòmiques els catalans vam opinar i, per tant, vam decidir. I si les formacions polítiques que ara estan
doncs, portant tot aquest procés que anomenen per la independència de Catalunya, tenien en els seus programes aquests plantejaments, i no és així. Segurament només una o dues formacions plantejaven d'una manera clara i directa que defensaven la independència de Catalunya, les altres no. Per tant, els ciutadans, quan voten, voten un programa electoral, i aquest programa electoral és el compromís de... Però, senyor Tormona, però els partits que es van presentar a les eleccions a les quals vostè feia esment, tenint en el seu programa electoral la convocatòria d'una consulta com a element essencial, van obtenir una majoria absoluta bastant clara. Aquest Parlament sorgit de les eleccions democràtiques ha mandatat al president de la Generalitat que convoqui aquesta consulta. Potser el que seria un frau democràtic seria que el president no ho fes, això, no? No, jo que penso que és incorrecte, i ho deixaré aquí per no ser més contundent amb l'expressió, és plantejar o proposar allò que d'entrada no pots complir perquè és contrària a la llei o l'ordenament jurídic. Jo crec que també és molt matisable com es posicionaven d'aquestes formacions polítiques que vostè en parla des de diferents àmbits i moments. Penso que des d'Unió no s'opinava de la mateixa manera que des de Convergència, des del PSC en relació a Iniciativa, per exemple, per anar posant exemples, o la CUP en relació a Esquerra. Per tant, què seria el democràtic? El democràtic és que si l'ordenament jurídic o el marc legal vigent no t'agrada o no ho comparteixes, que és absolutament legítim defensar o tenir com a proposició una proposta de la independència de Catalunya, jo no la compartiré, però si no comparteixes el marc legal, canvia'l a través de la democràcia, a través de les regles democràtiques. Quines són? A través de les eleccions i d'assolir les majories suficients per canviar aquest marc normatiu. Això no obsta que, fruit del debat, doncs, puguin haver-hi des de diferents posicions, es puguin buscar o treballar per consensos en el seu moment, quan correspongui, però que és important que siguin consensos molt amplis per reformar normes. Vostès apel·len sempre a la reforma de la Constitució com a mecanisme més adient per canalitzar, diguem, aquestes aspiracions. Això que s'hauria d'haver intentat fer, però no tenen una majoria. Llavors, és que mai hi serà aquesta majoria, no? Perquè bueno, els catalans sempre seran minoria a l'estat espanyol, no? Si tenen alguna formació d'àmbit, diguéssim, d'Espanya, com pot ser el PSOE, per posar un exemple, que els hi defensi o els hi es posicioni conjuntament, que no crec que passés, no? Però clar, les majories no es poden anticipar amb caràcter previ. Què va ser el plantejament correcte? I és on es hauria tingut que acabar tot aquest procés. I dic procés per entendre'ns, sí. És com anomenen, jo ho anomenaria d'una altra manera. Però en tot cas, quan es planteja des del Parlament, al Congrés dels Diputats, que cedeixi a la Generalitat la competència al Parlament de Catalunya per poder convocar el referèndum que, en definitiva, es vol dur a terme la proposta del 9-N. I el Congrés dels Diputats, que és on està representada, aquesta és la clau, la sobirania nacional, que és tot el poble espanyol, que és el que diu la Constitució, que va estar referendada democràticament, majoritàriament, i que és el que s'hauria de canviar, el Congrés dels Diputats diu no. Quasi un 90%, un 86, un 87% dels diputats van dir no. I d'aquests, els diputats catalans, la majoria van dir que van no. Dir que no. Aquí és on democràticament es va utilitzar l'instrument que es va considerar adequat des del Parlament i la democràcia va dir no. I aquí s'hauria d'haver acabat. Però ells insisteixen, i aquí bàsicament perquè el president que ens va portar o que va convocar de manera irresponsable unes eleccions per interès partidista, doncs està agafat de les mans en aquesta situació, i penso que no se'n sap sortir, i falta veure fins on arribarà a tensar la corda. Però tot això qui perjudica? Ens perjudica a tots. Perjudica Catalunya, perjudica la resta d'Espanya i també, en definitiva, perjudica a nivell de política més d'àmbit més internacional a Europa. Iñaki Gabilondo, no gens sospitós de nacionalista català, deia, en referència a la política del Partit Popular, els problemes no es prohibeixen, es resolen. En aquest sentit, si observem les posicions que ha anat mantenint el Partit Popular en relació a Catalunya en els últims anys, són posicions poc engrescadores pels catalans. No a l'Estatut, potser perquè ell no ara som on som, no al pacte fiscal, no a la consulta, no a la immersió lingüística. Quines opcions dona al Partit Popular aquest 1.800.000 persones que eren al carrer l'altre dia? Depèn de com s'enfoquin les qüestions. 1.800.000 persones és les dades que va donar la Guàrdia Urbana, que han estat posades en dubte i penso que de manera molt fiable i que no era el número. Abans ja he comentat que el més important no és el número, és evident que hi ha una minoria significativa que aposta o que defensa la independència de Catalunya, però ja es va demostrar amb la famosa cadena i per part de Societat Civil Catalana, amb una tasca que penso que s'ha de valorar, que van comptar un a un, i no hi havia ni 1.800.000 ni 2.000.000, sinó que no s'arribava ni 800.000 persones. Però avui la Razón deia que el 80% dels catalans no van anar a la via.
Si la Razón diu que 80% dels catalans no hi van anar, vol dir que hi van anar 1.400.000 persones. Això són dades de la Razón. Jo en aquest cas em centro i penso, perquè m'ho vaig estar mirant la notícia que van donar, i el plantejament com ho van fer, de comptar una a una a partir de les dades que dona Societat Civil Catalana. En el cas de Barcelona d'aquest 11 de setembre, és que és una qüestió de metres quadrats i de càlculs, i això es pot fer no només aquí, sinó en manifestacions que es duen a terme aquí a Terrassa, al Raval, es pot calcular d'una manera més exacta. Sempre podrà variar, evidentment. Però insisteixo, jo penso que no era 1.800.000, que no arribaven a 1 milió. I per què no ho comptem? Per què no convoquem la gent? En tot cas, l'important aquí no és el número de manifestants que podia haver-hi al carrer, perquè jo penso que tots són conscients que hi ha una minoria significativa. La qüestió és si a partir d'una manifestació o a partir de determinades al·legacions públiques, utilitzant eufemismes com a quin problema hi ha en votar, doncs evidentment cap, no ens reconeixen el dret a decidir, no? Decideixes cada cop que votes, que la realitat és que no es poden canviar les lleis en una democràcia si no és a través dels processos democràtics, perquè si no poses en dubte la pròpia essència de la democràcia. Vol dir que això tot sigui perfecte? No. Es podria reformar la Constitució? Sí, qualsevol norma, i jo penso que és bo a impulsar reformes per anar-se adaptant amb el temps. Però en relació a l'inici de la seva pregunta, com ho plantejava com no, el Partit Popular no ha tingut una posició de no cap a Catalunya, sinó una posició de sí, una posició de sí que es garanteixi l'ensenyament del castellà com correspon, una posició de sí de millorar el finançament per Catalunya i també per la resta de comunitats, amb una reforma del sistema de finançament a nivell de tota Espanya, un sí a la convivència, un sí a Catalunya-Espanya. Clar, si qualsevol plantejament que es fa des del Partit Popular, que des del meu punt de vista és favorable a Catalunya, com ho demostra també totes les aportacions econòmiques a través del fons de liquiditat autonòmica, el fons de liquiditat autonòmica o dels plans de proveïdors que t'han ajudat... Però això no és una donació, és un crèdit i un interès bastant alt, a més el FLA, no? És molt necessari i ha servit per resoldre moltes situacions. Però en tot cas, el que abans jo li comentava, jo com a membre del Partit Popular, com a català, com a persona que es diu orgullós de ser català, jo no em sento en aquesta situació que vostè em traslladava en relació a les polítiques del govern del Partit Popular. Són polítiques que estan fetes amb una concepció global d'Espanya i que penso que tot allò que és bo per Espanya també és bo per Catalunya. Es poden millorar les coses? Sí. Però el Partit Popular no és un partit contrari a Catalunya, al contrari. Però vostè em reconeixerà, favorable a Catalunya. Si vostès són la cinquena força política al Parlament de Catalunya i la primera a nivell de tot l'Estat, vol dir que aquí realment hi ha un problema de diferents percepcions, no? A vostè li sembla que les seves propostes són atractives, però el poble català, quan es manifesta, sembla que no ho considera de la mateixa manera. El Partit Popular acaba de tenir en les darreres eleccions els millors resultats de la seva història a Catalunya, quan ens deien que érem una força minoritària. I, en canvi, en aquest sentit hem anat creixent. A l'Ajuntament de Terrassa som la tercera formació. Tot això es veu en definitiva amb eleccions, que és on correspon veure realment quines són les proporcions. Qui va promoure les eleccions, qui va convocar eleccions anticipades, va tenir un resultat, des d'un punt de vista electoral, molt dolent. Va perdre 12 diputats, quan pretenia treure una majoria extraordinària. I, en canvi, el màxim responsable d'aquella formació segueix en el seu lloc, vull dir, no va dimitir. Jo crec que qualsevol polític responsable i coherent que porta a la seva terra unes eleccions quan no toquen perquè hi ha una crisi econòmica duríssima i quan la prioritat hauria de ser sortir de la crisi perquè vol una majoria extraordinària per anar no sé on, i s'estampa, se'n va. Home, s'estampa, va treure més del doble que el segon partit. Va perdre 12 diputats quan el seu objectiu era una majoria extraordinària, perquè es pensava que una determinada manifestació, que també els números estaven inflats, era una manifestació propera a la seva formació, al que ell podia proposar. És que s'han fet coses, penso, amb molta irresponsabilitat aquests dos darrers anys. Què és fonamental? Parlar, dialogar. I és que, a més, penso que és bàsic i necessari. Aquí no entro amb el plantejament del PSC o del PSOE, que també és trampós, que diu que el Mas no es belluga, però en democràcia el que es tracta és d'intentar des del diàleg modificar les coses quan no estan bé o per millorar-les, i també amb els processos que hi ha. I aquests processos hi són. Però l'Estatut de Catalunya no era, per exemple, una tercera via que s'hagués pogut aprofitar per aprofundir en aquest diferent encaix més còmode? Però és que l'Estatut de Catalunya, el nou Estatut, en el seu moment es presenta un recurs, com el pot presentar la Generalitat respecte a una llei estatal, és un dret que existeix, una possibilitat, recórrer una norma si consideres que infringeix preceptes constitucionals, des del Partit Popular, en defensa de la legalitat, i aquí tot el meu suport, evidentment, a l'actuació que es va dur a terme, es presenta un recurs, i el Tribunal Constitucional determina que hi ha una sèrie d'aspectes inconstitucionals.
una sèrie, pocs, respecte a la totalitat. Però molt essencials. Bé, depèn, per mi és essencial no que Catalunya... No podem comptar a quilos, això. T'ho poso ben clar, per mi, o sigui, per sí. Tu és essencial que digui Catalunya és una nació? Per mi no, perquè per mi la nació és Espanya. Si això ha de ser un xoc frontal, home, penso que el que s'ha d'acceptar una mica són les regles del joc, i en tot cas, en un altre moment, doncs intento un altre procés de reforma i aconsegueix doncs, que, de la manera que estigui plantejat, s'adapti doncs, a la Constitució o aconsegueix que es reformi la Constitució. És que mentre hi hagi democràcia, tot es pot canviar a través de les regles de la democràcia. El que no pots és saltar-te-les. Molt bé, doncs anem acostant-nos al nostre àmbit territorial, si els sembla, senyor Turmoy, i parlem de qüestions relatives a la nostra ciutat. El Partit Popular no participarà més en l'Ègara Fòrum de Mobilitat. Per què han pres vostès aquesta determinació? Hem pres aquesta determinació fonamentalment per evitar confusions. Aquí, en primer lloc, destacar la tasca que duen a terme. És un fòrum de debat sobre polítiques de mobilitat. La mobilitat és una de les problemàtiques de Terrassa i de les ciutats mitjanes i ciutats grans, i evidentment hi ha moltes sensibilitats i posicions diferenciades. Nosaltres, ja des de fa molt temps, tenim una sèrie de propostes que, bueno, que estan bastant distanciades de l'equip de govern. Ara s'ha impulsat, que és la revisió, portem ja un temps amb la revisió del que ha de ser el nou pla de mobilitat, i per nosaltres el que comentava al principi, és molt important que no generi confusió. Les nostres propostes són molt conegudes, des de, doncs, de flexibilitzar la prohibició de trànsit de vehicles privats per la Rambla, no són partidaris de l'extensió de carrils bus, etc. Tota una sèrie de qüestions que el que pretén és donar resposta a la realitat de la ciutat, una ciutat amb més de 100.000 vehicles privats, i el que no pots de cop i volta, com nosaltres pensem, és penalitzar el vehicle privat, has de donar sortida, això sí, buscant equilibris i promocionar el transport públic. Llavors, a partir del fòrum i dels debats que es van produint, doncs surten propostes, però són propostes que no estan recolzades per totes les persones que participen al fòrum. Que el fòrum és un espai de debat, i si del fòrum surt una idea, el que s'hauria de precisar és qui dona suport a aquesta idea. Potser això és complex de funcionament, però ja hi ha altres formacions polítiques que penso que tampoc estan d'acord amb tot el que diu. Com va sortir una notícia, les coses com són, una notícia amb un mitjà, que nosaltres entenem que generava confusió, això és opinable, però jo ho he preguntat i sí que generava confusió, vam pensar i vaig parlar amb el responsable, dic el millor, vam fer un comunicat, és sortir, estem en un procés de debat del pla de mobilitat, segur que sortiran propostes del fòrum, és més que probable que amb moltes no hi hagi coincidència i nosaltres ens apartem per evitar confusió i perquè nosaltres defensarem les nostres propostes, que ja des de fa temps, doncs és el que deia, són molt diferenciades a les que defensa l'equip de govern. I bàsicament, per resumir, nosaltres pensem que des de l'equip de govern, molt influenciat per iniciatives, du a terme una política de penalització del vehicle privat, i nosaltres pensem que tenim una realitat de més de 100.000 vehicles privats, recolzant i defensant que s'ha de promoure el transport públic, s'ha de buscar equilibris, i el que s'ha de buscar és una racionalització, no una penalització del vehicle privat. Parlem una mica d'habitatge, si li sembla. L'Ajuntament té 86 habitatges buits i que no estan a disposició dels ciutadans. Es tracta del 9% del parc immobiliari públic. Vostè s'ha mostrat força crítics amb aquesta circumstància, no? Nosaltres vam insistir molt en demanar aquesta dada, que finalment, i després en diferents plens de reclamar la dada, doncs s'ha obtingut. Bàsicament pel que també pensem una política populista des de l'equip de govern. Jo penso que aquí estem parlant el dret a l'habitatge, el dret a l'accés a l'habitatge, el dret a tenir el teu habitatge en situacions doncs, molt difícils, econòmiques i que pateixen procediments, és una qüestió doncs, que està afectant a moltes famílies i que és una situació molt dramàtica que es viu i que no es pot fer política de populisme sobre aquesta qüestió i situar com un espai que hi ha un bando de dolents i que els bons són els socialistes terrassencs que venen aquí doncs, a lluitar per l'habitatge social. Quan tenim un patrimoni públic, municipal, que és la dada que demanava, on hi ha habitatge buit. Per tant, siguem més corresponsables, evidentment tots sabem quines situacions s'han donat, evidentment que és necessari i que s'ha de pressionar perquè des del sector bancari hi ha moltes de les propietats que tenen doncs, canvin de posició, evidentment, però també des de la pròpia administració municipal es té capacitat. I el que donava la sensació és que per eludir responsabilitats, per desviar el problema, és molt fàcil orientar tota la crítica cap a un sector concret i després cap al govern del Partit Popular amb el tema de les reformes o no legislatives i com si ells fossin els únics que estiguessin preocupats per aquesta qüestió. Jo aquí penso que estem tots preocupats. Va haver-hi un ple extraordinari d'habitatge a Terrassa que va promoure un grup d'oposició, Convergència i Unió. I nosaltres amb això sempre diem les coses com són i reconeixem les coses com són a qui correspon. I pensem que des de l'equip de govern el que s'ha volgut, en certa manera, i davant la seva pròpia incapacitat
i no oblidem de gestió de somatesi en la situació que es troba la Societat Municipal d'Habitatge, desviar en certa manera l'atenció. Llavors hem insistit molt, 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 i al final, perquè s'hi va preguntar, però hi ha habitatges buits de propietat municipal? I en n'hi ha. Doncs per tant, quan hi hagi persones que a vegades surten notícies que tenen aquestes dificultats, que es troben en un procediment de llançament, que es troben fora, que es troben al carrer, doncs que des de l'administració s'actuï amb immediatesa. I llavors, pressió, tota la pressió que sigui necessària, doncs a totes les titularitats que tenen els bancs, que evidentment s'hauria de facilitar per lloguer social, etc. Però si com a administració tens capacitat i tens habitatge, comença d'un exemple. Canviem de qüestió, ens queden pocs minuts, 3 minuts. El Partit Popular ha presentat un text alternatiu a l'ordenança de civisme. Per què vostès han pres aquesta decisió de presentar un text nou, completament diferent? Sí, és una ordenança alternativa. Està fonamentalment basada o inspirada, i és una ordenança en funcionament del municipi de Castelldefels, però fonamentalment respon a un motiu. Nosaltres entenem que l'ordenança que s'ha aprovat aquí a Terrassa no respon a la finalitat que ha de tenir una ordenança de civisme i convivència ciutadana, que és un instrument més, o hauria de ser un instrument més, per fer front a l'incivisme i al vandalisme. També per fer pedagogia, sí, també per prevenció, indubtablement, però també per lluitar contra l'incivisme i el vandalisme. I nosaltres pensem que la problemàtica de l'incivisme a Terrassa, que per nosaltres és creixent, i amb tot el cost econòmic que té per tots nosaltres, per tota la ciutadania, es té una concepció laxa des de l'equip de govern, i malauradament s'hi ha sumat que habitualment tenia una posició com més similar a nosaltres, però suposo que ara coincidim amb el Partit Popular, doncs no deu estar ben vist en determinats sectors, s'hi ha sumat Convergència i Unió, que també va recolzar. Ja vam advertir des del principi, en una reunió que vaig estar amb el regidor Manel Pérez, que veient el primer document, que si no canviava molt, ja semblava que no per l'esperit que portava, nosaltres no entraríem en un debat d'esmenes, d'esmenar un article o dos per intentar arreglar, perquè per nosaltres, com a concepte, en la seva globalitat, no era una ordenança operativa ni funcional, i que per tant presentaríem una ordenança alternativa que hem presentat a través del període d'exposició al públic i que motivarà que s'hagin de discutir les nostres al·legacions. És una ordenança que potser descriu més detalladament les conductes punibles i que potser també és més severa? És més clara, és més detallada, és més contundent amb el tema de les sancions. No es busca evitar la paraula prohibició, perquè en definitiva, quan una cosa és incorrecta i no es pot fer, doncs s'ha de dir, això està prohibit, i si qui cometi el que està prohibit, doncs tindrà aquesta sanció. I a partir d'aquí, llavors, que hi hagi la possibilitat de reducció de multes, de treballs en benefici de la comunitat quan siguin infraccions lleus o no siguin molt greus fins a greus, tot això també ho contemplem, perquè el que es tracta, en definitiva, és el que deia, pedagogia, prevenció i sanció. I aquest aspecte i sanció és el que sembla que volen, en certa manera, al·ludir des de l'equip de govern. Però sempre, amb moltes de les propostes que hem presentat per fer front a l'incivisme, pensi que hem proposat el telèfon de col·laboració cívica, també una compte de correu de col·laboració cívica ciutadana, també la instal·lació de càmeres de videovigilància, amb totes les garanties, sempre la resposta és no, no, no. Tenen una visió laxa, i això que genera és que no es donin respostes a una problemàtica que penso que, malauradament, qualsevol persona que ara ens estigui veient sortirà de casa i en un moment o altre la veurà present, a través de pintades, d'un banc trencat, etc. Molt bé, doncs, senyor Gabriel Turmó, no tenim temps per més. Com sempre, ha estat un plaer tenir-lo aquí a la Ciutat de Fons, i ens anirem veient al llarg d'aquest curs polític tan intens. Moltes gràcies. I a tots vostès, moltíssimes gràcies també per la seva atenció.